les problemàtiques mediambientals cada cop són més elevades. La comunitat hem d'actuar per tal de resoldre aquests problemes. I quelcom que podria ajudar seria adoptar una alimentació més saludable i ecològicament estable. Un major consum de productes d'origen animal, cereals refinats i sucres està relacionat amb un major índex d'obesitat i problemàtiques mediambientals. Una dieta ecològica tendeix a ser saludable i diversa. A més, cal potenciar el consum local, de quilòmetre zero. Si voleu reduir productes de producció molt contaminant, podeu disminuir la quantitat de carns, làctics, mariscs i olis en el vostre dia a dia.